Molt bona tarda. S'ha constituït de forma solemne el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional, que cada 4 anys es renova després de les eleccions municipals. En el Consell hi ha representats els 7 grups municipals i prop de 40 entitats de la ciutat. L'òrgan ja fa 20 anys que funciona a Terrassa arran de les acampades pel 0,7%, arribant a destinar l'1% dels pressupostos municipals a projectes de cooperació. Ampliem detalls, serà però després del sumari. L'equip de govern ha explicat la política municipal de dinamització comercial als diferents eixos de la ciutat. L'oposició qüestiona l'organització d'algunes fires com el Dènim. El Consell Comarcal demana que totes les beques menjador siguin garantides i que hi hagi un criteri uniforme per a tot el territori. Aquest any, 1.584 nens del Vallès Occidental es quedaran sense aquest ajut. Marta Corredera opta un any més al reconeixement com a millor futbolista catalana de la temporada 2014-2015. La garenca ja va guanyar aquest premi l'any passat. Terrassa recorda 20 anys de solidaritat i cooperació en la constitució del renovat Consell Municipal. L'òrgan té per objectius organitzar i animar la cooperació local, sensibilitzar la ciutadania respecte a les desigualtats al món i cooperar amb comunitats de països desafavorits per lluitar contra la pobresa. Es constitueix de forma solemne a la sala de plens de l'Ajuntament el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional, que cada 4 anys es renova després de les eleccions. Amb una xerrada a càrrec de la presidenta del Consell de Cooperació de la Generalitat, l'acte ha estat presidit pel mateix alcalde, acompanyat de la tinent d'alcalde de Drets Socials, Rosa Maria Rivera, i la regidora de Solidaritat i Cooperació, Maruja Rambla. Tant en la conferència com en el Parlament institucional, s'ha destacat la tasca feta des del municipalisme en la construcció d'un model d'èxit de cooperació internacional. Però més enllà de les dades, sempre fredes, caldria destacar tots els llocs del món on amb la tasca realitzada des de Terrassa s'han aconseguit resultats que no apareixen en les memòries. Estic parlant de dones que han fet un pas endavant en la seva autonomia, infants que han pogut gaudir d'un dret essencial com és el dret a l'educació, pobles sencers que han gaudit d'una sanitat que fins llavors se'ls privava i fins i tot amb persones de la nostra ciutat que han conegut problemàtiques d'altres latituds gràcies a la visió crítica de la realitat que s'ha exercit a casa nostra. Doncs això és fonamental, ens hem d'apropiar d'aquest procés, és a dir, la cooperació que s'ha iniciat des de lo local, des de les entitats, des de l'Ajuntament, doncs és el que d'alguna manera suposa l'ADN de la cooperació catalana. No? Per tant, és un espai important a treballar, a preservar i a enfortir. Camps ha animat a les entitats a fer el salt i passar d'atendre les necessitats i combatre la pobresa a lluitar pels drets, la justícia i en contra de les desigualtats de tot tipus. En el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional hi ha representants als 7 grups municipals i prop de 40 entitats de la ciutat inscrites en el Registre Municipal d'Associacions. L'òrgan ja fa 20 anys que funciona a Terrassa, arran de les acampades pel 07, arribant a destinar l'1% del pressupost municipal a projectes de cooperació. El Consell més participatiu té per objectius organitzar i animar la cooperació local, sensibilitzar la ciutadania respecte a les desigualtats al món i cooperar amb comunitats de països desafavorits per lluitar contra la pobresa. No deixem les qüestions relacionades amb l'àmbit municipal. El model de la fira Dènim Shop Art, que es va celebrar, recordem-ho, ara fa unes setmanes, ha estat qüestionat per la CUP, Esquerra Republicana, Més i TEC. L'equip de govern ha explicat en la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat quina és la política municipal de dinamització comercial pel que fa a l'organització de les fires que es fan als diferents eixos. L'Ajuntament de Terrassa subvenciona l'Associació Comercial Terrassa Centre amb 27.000 euros aquest any. L'entitat ha destinat gairebé la meitat al Dènim Shop Art. Aquestes dades s'han donat a conèixer a la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat. Una reunió en la que l'equip de govern ha explicat la política municipal de dinamització comercial pel que fa a l'organització de les fires que es fan als diferents eixos.
Sobre el dènim, la CUP ha criticat que es tracta d'una fira consumista que no té cap vinculació ni amb la ciutat ni amb el seu passat tèxtil. La formació s'hi oposa perquè considera que no fomenta un consum responsable i que és excloent perquè no permet la participació de tots els comerciants, ja que llogar un dels contenidors dels que s'ubiquen a la Rambla costa 1.200 euros. Per la seva banda, Terrassa en Comú considera que cal una reflexió més profunda sobre el model i els objectius de les fires, més enllà del purament comercial. També troben a faltar innovació i estratègia per poder assolir objectius més socials. I des d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres opinen que el dènim es basa en un model poc participatiu i no comparteixen la imatge que s'ha donat. El govern defensa que és una iniciativa 100% privada que serveix per dinamitzar el comerç de la ciutat i projectar el nom de Terrassa, i per això li han donat suport. A més, apunten que també rep ajuda de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona, i recorden que el diumenge de celebració del dènim, el dia 4, tots els comerços del centre podien obrir. D'altra banda, la comissió també s'ha donat a conèixer que Terrassa Centre tornarà a organitzar aquest any la Shopping Night i la farà coincidir amb el Black Friday, un dia importat dels Estats Units que suposa l'inici de la campanya de Nadal amb importants descomptes. Se celebra el darrer divendres de novembre, que aquest any és el dia 27. Una altra novetat que s'ha comunicat fa referència a la desena Fira del Bolet, que tindrà lloc el 7 de novembre i que per primera vegada serà tot el dia, de 9 del matí a 8 del vespre. El govern també ha explicat que estudia crear noves fires als districtes 3er i 4er per dinamitzar el territori. L'Ajuntament té previst revisar el model de seguretat i de cos de la policia municipal. L'objectiu és poder convertir-se en un model de policia més educativa, cívica, de proximitat i que defensi el ciutadà en situacions greus. D'aquest tema en va parlar la regidora de Seguretat, Maruja Rambla, en la darrera sessió plenària. De la policia municipal per convertir el cos en un model de policia més educativa, cívica, de proximitat i que defensi el ciutadà en situacions greus. A finals d'any es farà pública la revisió de l'actual model, que ha de comportar un nou pla d'actuació. Estem en plena revisió i actualització dels diferents aspectes, com revisió de la funcionalitat dels diferents organismes relacionats amb la seguretat, actualització de les àrees de millora suggerides, per tal d'elaborar el que constituiria un pla d'actuació amb la deguda agenda per la implementació de les actuacions que en ells es plasmin. Així ho ha dit la regidora de Seguretat en el ple arran d'una pregunta de la CUP sobre els grups d'intervenció policial, un cos operatiu de dos torns que, segons l'equip de govern, no té funcions diferents de la resta de la policia municipal. Les candidatures d'Unitat Popular han fet una bateria de preguntes en relació a les intervencions d'aquest subgrup dins el cos, a qui atribueixen algunes de les incidències que en els últims temps han passat a la ciutat. Des de l'octubre del 2011 i fins al mes de juliol passat, la policia ha fet més de 110.000 intervencions, 3.500 de les quals les ha fet aquest grup d'intervenció policial, un 3% del total. Depenent del resultat de la revisió de la seguretat, l'equip de govern no descarta dissoldre el grup d'intervenció policial, tal com el PSC portava en el seu programa electoral i la CUP ho va recordar en el darrer ple. Tot i complir amb els requisits de renda, més de 1.500 infants del Vallès Occidental es quedaran sense beca menjador aquest curs. La Generalitat destina més diners aquest any, però hi ha més sol·licituds perquè la situació social empitjora. Com el sistema no és uniforme a tot Catalunya, segons el Consell Comarcal, es poden generar injustícies territorials. Aquest any la Generalitat ha destinat més diners a beques menjadors, però més famílies, al Vallès Occidental, es quedaran fora d'aquests ajuts. És per això que hi ha hagut aquest dimarts una reunió extraordinària al Consell Comarcal proposada per l'Ajuntament de Terrassa. En la trobada s'han analitzat les xifres i proposat solucions. En aquest curs s'han rebut més de 15.000 sol·licituds de beques menjador. D'aquestes, 12.300 entren en els barems de renda necessaris per optar-hi. Finalment, s'han assignat 9.075 ajuts. Això vol dir que no tothom que compleix els requisits per obtenir una beca la té. Aquest fet s'explica pel tipus de beques variables. Per optar-hi, cal que una família de 4 membres ingressi menys de 16.450 euros per any. Després, hi haurà més o menys beques depenent dels diners que destini la Generalitat a la comarca, posant-hi un tall en funció de la renda. Aquest any, per exemple, 851 nens rebran una beca variable. 1.584, que també complien els requisits, se n'han quedat fora. Hem de començar a pensar les beques menjador com un dret i no com una qüestió
que un any, en funció dels diners que ens dona la Generalitat, el poden rebre uns llindars determinats de renda i, per tant, unes famílies en poden resultar ser beneficiàries, i un altre any, per una qüestió d'assignació pressupostària, no pugui ser. La proposta que fem és que totes les beques siguin garantides, que es fixin uns llindars de renda que necessàriament haurien de ser superiors als llindars de renda que es fixin de manera garantida, que hi ha de manera garantida, però que s'elimini aquest tram variable perquè al final afegeix confusió en la gestió de les beques menjador per part del Consell Comarcal i també dels municipis. El Consell Comarcal del Vallès Occidental demana que totes les beques siguin garantides i que hi hagi un criteri uniforme per tot el territori. Amb el sistema de beques variables actual es pot donar el cas que un nen que d'una comarca no pot accedir a una beca, o bé perquè hi ha més sol·licituds, o bé perquè aquell consell no ha rebut prou diners, en un altre sí que la rebria. Marta Corredera opta un any més al reconeixement com a millor futbolista catalana de la temporada 2014-2015, segons ha fet oficial la Federació Catalana aquest mateix dimarts. La garenca, que ja va guanyar aquest premi l'any passat, és una de les tres nominades a aquest guardó a la quarta edició de la Gala de les Estrelles del Futbol Català. En el currículum de Corredera hi ha els títols aconseguits amb el Futbol Club Barcelona i també la seva participació amb la selecció espanyola en el passat Mundial. La davantera terrassenca, ara a les files de l'Arsenal Ladies anglès, tindrà com a competidores aquest premi Alexia Putellas i Marta Torrejón. El certamen, organitzat per la Federació per reconèixer la tasca de futbolistes, entrenadors i àrbitres catalans, se celebrarà el proper 9 de novembre a Barcelona. No ha estat una jornada positiva per als equips de bàsquet locals. En categoria masculina, derrota dels tres representants agrencs. A la primera catalana, l'Esfèric va perdre contra l'Escola Pia Sabadell i el Sant Pere amb el Vedruna Gràcia. A la Copa Catalunya, el Club Natació Terrassa va anar sempre a remolc del Mataró Parc Boet, que es va emportar el triomf per 80-70. La defensa en zona de les del Maresme va ser un obstacle pràcticament insalvable per als de Jordi Associats al llarg del primer temps. Els locals ho van aprofitar i al descans guanyaven per 14 punts, 45-31. En el segon temps, el Natació va circular més ràpidament la pilota i va poder superar la disposició en defensa del seu rival. A més, els punts de Rero i Retrés li van permetre apropar-se en el marcador, però en el tram final el Mataró va acabar sentenciant. El tècnic del Club Natació Terrassa assenyalava les dificultats del seu equip en aquest partit. Hi ha hagut dues fases. La primera, hem entrat molt malament al partit, els hem deixat jugar com ells volien, la defensa en zona se'ns ha posat malament i ha sigut una de les claus, no? Perquè hem anat al remolc tota l'estona. De totes maneres, bueno, hem intentat solucionar això, l'equip s'ha anat posicionant i al final hem competit. No? Hem estat un moment que ens hem posat a 3 punts i allà hem comès error de joventut, no? de deixar un parell de detalls amb ells de defensa que ens els han castigat. No? En aquesta categoria, si t'equivoques, qualsevol equip et castiga. No? I en categoria femenina, cara i creu per als equips terrassencs de bàsquet. A la Copa Catalunya, la Joventut Esportiva Terrassa va caure a la pròrroga davant de la Tarragona Bàsquet per 74-71. En canvi, el Club Natació Terrassa va sumar la tercera victòria de la temporada a la primera catalana. Va ser en un partit molt disputat davant del de Sant Andreu Natzaret i que es va decantar pel conjunt de Vicente Gómez per 62-60. De fet, les agarenques van anar a remolc al llarg de tot el partit, però en últim quart va sorgir la figura de Maria Olmo, anotant 4 triples. Amb 31 punts, l'alè del Natació va ser clau en la remuntada. L'equip de Gómez ocupa la tercera posició del seu grup a només un triomf del líder, el sènior B del GIEC de Girona. Deixem el bàsquet. Fernando Chamorro i Tània Guerra han estat els guanyadors aquest passat diumenge de la segona cursa solidària per a la infància. Els dos atletes del NEM Rapid Running Club es van adjudicar el triomf en la seva primera participació. La prova va reunir més de 600 atletes. Gran ambient el que es va viure diumenge al matí al complex d'oci Parc Vallès, escenari un any més de la segona cursa solidària per a la infància.
Més de 600 persones, entre adults, joves i infants, van prendre la sortida en les diferents proves, amb l'objectiu, un any més, de recaptar fons per als projectes socioculturals del Centre d'Esplai Guadalhorce. La cursa d'adults constava de nou de 5 quilòmetres, un itinerari que portava els atletes pels barris de Can Jofresa i del segle XX, fins tornar al punt de sortida de la cursa. En categoria masculina, el guanyador va ser el corredor del NEM Rapid Running Club, Fernando Chamorro. Va completar el recorregut amb un temps de 16 minuts i 31 segons, 5 menys que el segon classificat, Lashen Harville. Bartolomé Serrano, del California Sports, va completar el podi. Ha estado muy bien. Ha sido bastante competitiva porque hemos sido un grupo bastante compacto. El Lashen ha estado ahí hasta el último momento. Había un momento que se me escapaba, pero al final en la subida he podido sacarle un poco, que me ha servido para aquí para sprintarle y llegar primero. En categoria femenina, el triomf va correspondre a la també atleta del NEM Rapid Running Club, Tania Guerra. El seu crono va ser de 20 minuts i 20 segons. Jasmina Martín, de la Unió Atlètica Terrassa, va ser segona i Beatriz Boc, tercera. Guerra anima a participar en properes edicions tant per la vessant esportiva com social de la prova. La veritat que és una cursa bastant important que recomano que tothom la faci per la causa que és, que són els infants, i per tant, la veritat que per ser la primera vegada ha estat molt bé la cursa. Hi havia pujadetes, però la veritat que molt maca de fer. Este objetivo era, por un lado, el tema de la pobreza infantil, poder sensibilizar y recaudar fondos para el proyecto de atención diaria, y por otro lado, la vertiente deportiva, y en este momento podemos estar satisfechos de resultado, tanto del tema de sensibilización como de recogida de fondos, como de participación de la carrera. Creo que es una carrera que se está consolidando en el calendario local de cursas atléticas. La participació a les proves infantils, de mig i un quilòmetre en funció de l'edat, també va ser molt destacada i prop de 250 nois i noies hi van prendre la sortida. El Club Voleibol Terrassa ha debutat amb una victòria contra el Vallbona de Granollers. El conjunt agarenc, en la seva primera participació com a equip federat, va superar el seu rival per 3-16-1 al pavelló del Bonaire i en un partit que es va allargar durant 2 hores i mitja. Gran debut de l'equip masculí del Club Voleibol Terrassa a la segona divisió catalana. En la seva primera participació com a equip federat, l'equip agarenc va superar dissabte el Vallbona de Granollers per 3-16-1 al pavelló del Bonaire. Tot i el resultat final, el partit va ser de màxima igualtat en cada set i es va allargar fins a les 2 hores i mitja. Els visitants es van adjudicar el primer, però el conjunt dirigit per Carlos Sánchez i Marina Cabello van reaccionar ràpidament i van guanyar el segon. El 2-1 es va resoldre d'igual manera, destacant però la major concentració defensiva dels terrassencs. Això els va permetre trenar jugades d'atac que el seu rival no va poder neutralitzar. En el quart i definitiu set, el Club Voleibol Terrassa es va mostrar molt regular, tot i algunes errades que va cometre en el seu servei. Dissabte, l'equip agarenc torna a jugar a casa, rebent la visita del Mataró. La jornada va ser excel·lent per al Club Voleibol Terrassa, ja que l'equip femení va sumar la segona victòria en 2 partits. Diumenge va derrotar a domicili l'Arenys de Mar per 0-3. Una història de dones durant la Terrassa industrial dels anys 70. La companyia 8 estrena aquest dijous La dona de l'encarregat, un muntatge que vol retre homenatge al tèxtil terrassenc. El grup amateur ha estrenat ja 7 muntatges, tots de creació pròpia. El grup de teatre terrassenc Companyia 8 presenta aquest dijous i divendres a la sala Maria Plans l'obra La dona de l'encarregat. Aquests dies, actrius i director treballen en els últims assajos d'una proposta teatral variada en la qual intervenen tot tipus de personatges. Un homenatge al tèxtil terrassenc dels anys 70. Són unes dones que treballen en aquest taller, doncs a través de les seves converses i del que diuen, van lligant tota una sèrie de texts i van parlant de tota una sèrie de coses que ens porten a altres històries, que no estan totes lligades en ordre cronològic, però que sí que quan acaba l'obra, l'espectador veu que darrere d'aquelles dones hi ha una altra història. Una història que té un punt d'humor negre, un punt d'ironia, un punt de foscor, però divertit. I una mica he volgut reivindicar o investigar amb aquesta memòria històrica de la meva adolescència a la ciutat. I a partir d'aquí hem creat una estètica d'una sèrie d'imatges
que no tenen que res a veure amb el que és la indústria a la Xina o deslocalitzada, sinó que és una, la seva història estètica està a la Terrassa dels anys 70, a començaments dels 80. Faig tres personatges molt diferents. Un és un personatge més reivindicatiu, que és la dona que treballa a la feina i que té encara aquest punt de lluita obrera. Després faig un personatge fosc, només puc dir que és fosc, i després faig una pobra divorciada que no té feina. Els problemes de la mater, que moltes vegades és només per l'amistat o per passar-ho bé, doncs ja a cert nivell estem en una frontera. No som ni amateur amateur ni professionals. Estem en un espai, un buit ahí enmig que no respon a cap esquema. Fem teatre. Jo no posaria cap etiqueta. A l'obra també intervenen Rosa Domènech, Anna Alonso, Núria Roset i Miquel Àngel Senar. A La dona de l'encarregat compten amb la col·laboració de Toni Falgar al saxo. La companyia 8 va néixer el 2009 i ja ha estrenat 7 muntatges, tots ells de creació pròpia. El públic terrassenc pot recordar obres com Micropeces 8, En un tres i no res, o el musical Més bonica que una vedella a Topus. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Com sempre, recordem que poden seguir atents a l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda d'aquest dimecres. A reveure.